Hello! Sembla ser que torno a YouTube i vinc a parlar de llibres que m'han agradat aquest 2022. En parlaré només de 3, perquè havia fet un vídeo que no vaig arribar a dir de mai sobre els 10 millors llibres que he llegit i no em va acabar d'agradar això de fer com rànquings i tal, perquè com un cop el vaig publicar al TikTok, després deia no, perquè aquest m'ha agradat més que l'altre per això, i com em vaig agobiar una mica després com vaig fer com el que estava encarat a YouTube, sí, no em sentia còmode com amb aquestes categories, i ens vinc a parlar de 3 llibres que m'han agradat i que em ve de gust com explicar-vos amb més profunditat, perquè no sigui un vídeo de 40 hores, que estan, òbviament, dintre el top 10 de llibres que m'han agradat més aquest 2022. No són els 3 millors, no són els 3 pitjors, simplement estan com dintre d'aquesta categoria dels 10 millors i que tenia ganes d'explicar-me una miqueta més i parlar-vos una miqueta d'ells i així aprofitar i passar-me per aquí, que feia molt de temps que no feia vídeos a YouTube. El primer de tot és Cares enmig de l'aigua, de Janet Frame. D'aquest llibre tenia moltíssimes ganes, des de que me la vaig llegir, de fer una ressenya com Déu mana a YouTube, perquè sí que havia fet un petit reel com molt ràpid que durava menys d'un minut i a més un llibre que em va agradar molt. De fet, no sé si us passa que després de llegir llibres que us han agradat molt o que us han marcat molt, us costa molt trobar una altra lectura. Em va passar que em vaig llegir un llibre que em va deixar com molt destrossada en molt sentit i no trobava quina lectura em podia enganxar. I no sabia com quin llibre llegir i vaig decidir començar Cares enmig de l'aigua i va ser com, vale, molt bé, quina sort, perquè m'ha encantat aquest llibre. Parla sobre la Igina, vale, que és la protagonista, i no sabem el nom fins com bastant entrada a la novel·la, vale? Només sabem d'ella que està ingressada en un centre de salut mental, no sabem què li passa, si està ambientat a principis del segle passat, crec, una miqueta por ahí, una miqueta més tard, i no sabem això, no sabem què li passa, no sabem per què està allà, i ho veiem tot a través dels seus ulls. A mi el que m'agrada de Cares enmig de l'aigua és no és el típic llibre que parla sobre un psiquiàtric d'una forma que vol com ser com superdramàtic i supertraumàtic a la vegada, i sense donar-li com aquest mena de dramatisme que acaba sent com bastant pornogràfic i tot. En aquest llibre realment s'explica la crueltat que hi havia en aquests centres psiquiàtrics i s'expliquen d'una forma que trobo que estan molt bé i es denuncia d'una forma que m'agrada molt poder-ho llegir, m'agrada molt poder-me informar sobre aquesta qüestió. I és això, a poc anem veient pel que van dient els altres o pel que anem entenent de la novel·la què li passa, i podem entendre que la protagonista pot tenir una esquizofrènia o algun tipus de trastorn que sigui de gaire paranoic o que tingui una alteració de la realitat i de la percepció, i això ho veiem i ho anem descobrint a través de la lectura, a través de la intervenció amb altres personatges, però mai se'ns diu exactament tu s'has ingressat aquí per aquesta raó, i també és com una mica angoixant tu com a lector no saber-ho. I una cosa que trobo que està molt ben feta i que trobo per l'autora que és una cosa molt difícil és que l'estat mental, o sigui, clar, la protagonista passa per diferents centres psiquiàtrics, crec que són 2 o 3, o sigui que va a 3 diferents però que en veritat són 2, i no sempre està malament al llarg de la seva vida, no sempre té com aquests brots psicòtics, no sempre té aquests brots de bogeria, sinó que a vegades és una persona normal, que no li està passant res, o sigui, no li està passant res, no està tenint cap trastorn psiquiàtric ni res, simplement doncs és una persona, no m'agrada a mi normal, però no sé quin terme utilitzar perquè tampoc neurotípic si seria correcte en aquest cas o no. I és a través de l'escriptura, o sigui, de com escriu l'autora, que nosaltres anem veient com es va tornant com més boja. És a dir, l'estil del llibre canvia quan està més boja o menys, i llavors tu pots anar calibrant en quin estat es troba com de la seva psicosi o de la seva, no sé, o com de la seva bogeria a través de l'escriptura. Llavors, per exemple, el llibre costa moltíssim d'entrar perquè tu no saps si realment és una metàfora tot el que està dient, si està boja, perquè no t'acabes d'ubicar, no? I al principi sí que costa una mica més. A mi em va costar una mica entrar al llibre, però un cop li pilles el truco, o sigui, val moltíssim la pena. Però el que passa és això, que descriu la psicosi en forma narrativa, com els pensaments són molt desendreçats, sobreposen els uns amb els altres, el que narra no té gaire sentit, i tu et preguntes, això ho està dient de forma metafòrica o ho està dient perquè s'està tornant boja, no? I com trobar aquest equilibri, i llavors hi ha moments on escriu d'una forma com més planera, més normal o més del que estem acostumats, que no és tant com una cosa sobre l'altra i com més caòtica. I doncs això trobo que és molt impressionant per part de l'autora d'haver sabut doncs com casar, com si diguéssim, la ment de la protagonista amb l'estil de la novel·la. Això és una altra cosa que també m'ha agradat moltíssim, és que de fet un dels altres llibres dels que parlaré em parlen sobre de com les humanitats, de com l'escriptura, com tot això et salva. I a vegades em passa que fent estudis literaris molts cops sents com grans coses sobre la literatura és no sé què, la literatura ens alimenta, la literatura no sé què, dius, a veure, sí, la literatura fa moltes coses, però la literatura, no sé, no para un desnonament, saps? O sigui, no en aquest sentit, però sí que a vegades sento molt que es parla com molt de la literatura en abstracte, que la literatura alimenta l'ànima, que la literatura no sé què, que la literatura és vida, que la vida és literatura i coses així, i llavors jo a vegades penso, jope, em sembla molt maco a nivell retòric, però a nivell real, aquestes idees que estàs tenint no estan salvant realment res. I tant Cares enmig de l'aigua com L'accident de casa són 2 exemples narratius on això sí que passa, ja que l'autora se salva gràcies a l'escriptura. Sí, de fet, aquest llibre el va escriure l'escriptora per recomanació del seu psiquiatre, com un procés de sanament. I el llibre surt com escriu i com l'escriptura també la salva de la temuda lobotomia, no, que és molt high que es fessin aquestes lobotomies, i com es feien les lobotomies i com les tractaven i com estaven, o sigui, les condicions en les que vivien en aquests manicomis, i realment sí, és molt fort. I això, i com gràcies a l'escriptura, com a través d'anar escrivint i de la lectura també, doncs, trobar aquest espai de salvació, de com realment la literatura sí que t'alimenta en moments
on estàs a no poder més i no sé, feu el favor de llegir-lo, està superguai. Això potser us costa una miqueta d'entrar al principi, però un cop el pilles, el truquillo, doncs ja està. I ens parlant de literatura que salva coses, m'havia parlat de L'accident de casa, que crec que no he fet suficient bombo aquest llibre, tot i haver fet una ressenya que us deixaré per aquí sobre d'aquest llibre al meu canal. I és un llibre que a mi, la veritat és que m'ha encantat, m'ha posicionat molt, trobo que és un llibre molt guai i que sé que no ens hem de regir pel que surt a Bookstagram i a Instagram, però és que jope, és un llibre que ha sortit superpoc per Instagram i que molt poca gent el té i que en plan no és un llibre com famós a Instagram català de llibre, i trobo que és un llibre al que se li ha de parar atenció perquè és un llibre que és molt, molt bo, molt xulo, i que a més l'aposta de l'editorial Finestres per crear com aquesta editorial de còmic també trobo que és com una cosa molt interessant i que encaixa molt amb molt del públic de Bookstagram en català. I més que res, faig aquesta ressenya també com per reivindicar el llibre. És L'accident de cases, és un còmic i és en blanc i negre, vale? Sé que al principi fa una miqueta de por, a mi la veritat és que també me'n feia una miqueta, però després va valdre la pena totalment. I és la història d'un pare i d'un fill, i que el fill es fica en problemes de bandes i tal, i el pare... Sí, vale, la cosa és que hi ha un pare cec i un fill que es fica en problemes per coses de bandes i ve com la policia a casa i diu no sé què, et ficarem a la presó, però has de com dir als teus companys i coses així, i ell no es vol trair per una cosa que es diu un martà o mertà, que vol dir com que tu no siguis un xivato. I doncs el pare, molt preocupat, li explica com verdaderament es va quedar ell cec, perquè la història que li havia explicat al seu fill fins aleshores era que s'havia quedat cec en un accident de casa, però realment no va ser així. Es va quedar cec en un atracament pel qual va anar a la presó durant molt de temps. A la presó, el pare, és molt maco perquè són diferents històries que es van creuant, o sigui, van fent salts temporals, perquè a més el pare també escriu i és poeta, i el pare quan va arribar a la presó es volia suïcidar, va dir la vida és una merda, no veig, estic aquí tancat, no veig futur, em vull suïcidar. I li toca el company de cel·la un tio, un ricachón que havia matat juntament amb un altre, a un home, només per saber què se sentia al matar, o sigui, un tio gilipolles. És que tot això també està basat en fets reals. I el company de cel·la li diu, vale, jo t'ajudo a suïcidar-te, però primer llegeix aquest llibre. Aquest llibre és L'Infern de Dante. I és molt maco com a partir de la lectura de L'Infern de Dante i d'una representació que fan al teatre i de diferents moments que la literatura va tenint com un paper incisiu important en la vida d'aquest home cec, perquè també aprenes a llegir en braille i tot això, com l'acaba salvant, perquè òbviament no s'acaba suïcidant, acaba tenint un fill amb el que després parla i li explica aquesta història. No, i crec que és una història de salvació, de com realment la literatura en moments que tu també estàs molt malament a nivell de salut mental et poden salvar, de veritat, com ha fet L'Infern de Dante. No sé, o sigui, a part que és impressionant perquè és una història real i dius que fort que sigui una història real això, no? De dir, joder, realment és això que a vegades a mi em costa veure com aquesta part de què té la literatura de vida, no? Que a vegades és com si els llibres estiguessin com molt abstrets de la realitat i com si no ens ajudessin a res, que fos com simplement una aspiració burgesa a una mena d'idili i gaudi, jo que sé, així com especial, i que realment a vegades doncs, té aquesta funció salvadora. I d'això, parla sobre moltes coses, sobre literatura, sobre filosofia, sobre humanitat en general, i trobo que és un molt bon llibre que està passant molt per alt, i així que feu el favor de llegir-los. I és molt guai veure com a la presó també es fan coses, s'organitzen coses, no? També és una imatge diferent a aquesta presó, la que estem acostumats a veure amb tots, no sé, com vis-a-vis i com aquest tipus de presó, sinó una altra perspectiva de com és la vida a la presó, amb totes les coses dolentes que té la presó, perquè aquí estem en contra del sistema carcerari, però mostra aquesta altra perspectiva de la presó que també és molt dura i és molt xunga que existeixi la presó, però no és com aquest vis-a-vis o com aquestes sèries que només són drogues i es passen drogues, que sí que passa, però com també es pot explorar des d'altres perspectives. I el tercer és un llibre que també us n'he parlat molt per Instagram, però per aquí a YouTube no, i com potser hi ha gent que li agrada seguir-me per YouTube i no per Instagram, doncs dic, per què no parlo d'aquest llibre? Al final de l'idili és el típic llibre que a mi m'agrada, o sigui, és el típic llibre que només d'escriure-me aquest llibre jo sé que m'agradarà, i doncs per això m'ha agradat tant. Sí, parlar d'un senyor que li diu un amic seu, un senyor que es diu Henry. En tu, Maurice, crec que la meva dona m'està ficant les banyes. I el Maurice, sí, crec que sóc jo el que li estic ficant les banyes. Òbviament això no li diu, vale? La cosa és que la història va, en el fons, no va sobre aquesta relació adúltera, sinó va més sobre l'evolució de la dona en qüestió. Que la dona en qüestió és una dona... Bueno, o sigui, primer, l'amant i la dona són amants que s'estimen i que no es poden estimar, i això, per mi, és com l'ingredient clau que a mi fa que m'agradi una història, que són els amants que s'estimen i que no es poden estimar, perquè crec que no hi ha res més dolorós ni més bonic que els amants que s'estimen i que no es poden estimar. Un creu que és perquè ella s'ha cansat d'ell, i en veritat és perquè ella li ha fet una promesa a Déu. I al llarg del llibre anem veient com ella comença a tenir una relació amb Déu de forma molt íntima, a través d'uns diaris, a través d'un capellà, a través d'un personatge així com una mica estrafalòrica. És com una mena de guia espiritual que no vaig acabar d'entendre què era. I acaba sent la història de l'amistat del marit i del senyor amb el que li posa les banyes. Acaba sent la història d'amistat d'aquests dos, a la vegada que la història d'amor dels altres amants que s'estimen i que no es poden estimar, a la vegada on hi ha una trama, on hi ha aquest Déu, on hi ha aquestes preguntes, on s'acaba fent catòlica, on s'acaba morint, perquè s'acaba morint, és un spoiler, s'acaba morint tu. I al final és que ja... O sigui, és molt lògic el que passa al final, però em sorprèn que sigui tan
cronològic. És un bon llibre, típica ploradeta, és com el típic llibre que tens ganes de plorar i estar com tranquil, prenent el teu te i de dir, ai, quina bona ploradeta he fet aquesta tarda, perquè realment, no sé. I això serien aquests 3 llibres dels que us volia parlar, com són dels millors que m'he llegit i tenia ganes de compartir-los amb vosaltres. Intentaré anar fent més vídeos de tant en tant, no em forçaré, però m'agrada molt aquí fer vídeos a YouTube i com a vegades no tinc temps, la meva vida no dona per més i quan ho faig ho trobo a falta i dic, jopi Marta, ho has de fer més si t'agrada molt. Així que si us agrada comenteu, doneu-li like i subscriureu-vos perquè així com també em sento com una miqueta millor pensant aquestes coses. Adéu!